Però és que, vist des de fora també, tu parles d'un govern de coalició, però també Esquerra Republicana formava part del tripartit a l'anterior legislatura, i dona la sensació, i també pel que ens va arribant del que diu la gent, que Esquerra llavors tenia una presència molt més notòria i que es veia molt més clar la seva influència dintre del partit, dintre del govern, que no pas ara. A veure, aquí hi ha molts factors aquí que entren en joc. El primer és que... Evidentment, vosaltres heu tingut dos companys de viatge, per dir-ho de manera. Primer va ser l'Iniciativa i ara amb Convergència i Unió. Aviam. Diferències o maneres d'entendre el protagonisme? Bueno, depèn dels moments. Aquí hi ha moltes coses. No sé, així ara amb aquesta diversitat d'aspectes. Un, a l'anterior tripartit, per exemple, jo recordo que el tema del PUM, de la revisió del Pla General Urbanístic, va portar molta feina i moltes accions i processos i passos i tal. I d'aquest tema, doncs clar, la regidoria d'urbanisme era d'Esquerra i aquí també, doncs, quan ja no teníem l'alcaldia, però manteníem les regidories, per un costat teníem urbanisme en ple procés de redacció d'un pla general. A part també hi havia, doncs ja en aquell moment, ja hi havia en Joan Masferrer, que també era el primer tinent d'alcalde i també, a més, amb una dedicació exclusiva i que, per tant, també tenia una presència i una incidència molt, molt important, no? Ara què ens passa en aquests darrers... Bueno, des que Joan va plegar? Com ha influït la marxa d'en Joan Masferrer? No és només que no tinguem l'alcaldia. És que el tema és que és evident que en Joan Masferrer era una peça clau. Era el nostre candidat, va ser alcalde, i havia de ser l'home fort del govern amb la primera tinença d'alcaldia, no? Que també la mantenim, però clar, ja no és una tinença d'alcaldia, primer en dedicació exclusiva, ja és una dedicació, doncs, parcial, amb la qual també la presència constant en el dia a dia del govern ja és més esporàdica, més puntual, no? En segon lloc, justament, per desgràcies de la vida, el regidor que havia de substituir en Joan Masferrer, en Jordi Cots, també des del mes de novembre està de baixa per un accident, una caiguda, una operació cervicals, i tampoc, doncs, pot participar en el govern. Tot just ara comença a venir a les juntes del govern, doncs, per entrar a tornar a reprendre el fil. Però clar, tota aquesta situació fa que, aviam, la visibilitat del regidor d'Esquerra sigui menor, ho entenem. Ara, en teoria, el govern es regeix, evidentment, hi ha un dia a dia, que això és, doncs, és també molt visible, però en les qüestions, diguem, de fons, hi ha un pla d'acció municipal, el PAM famós, que també és on periòdicament el anem revisant, el anem actualitzant, i es fa amb l'acord del conjunt del govern, i aquí és on nosaltres fem la nostra, diguem, cunya, no? la nostra falca, de que aquests temes cabdals són també amb marca d'Esquerra i és amb els que intentem que vagin endavant. Falta molts mesos encara, però a falta de Joan Masferrer tenim un candidat. Estem en ple procés intern de, doncs, de renovació, de buscar, doncs, les persones que puguin encapçalar la propera candidatura, el proper projecte d'Esquerra Cardedeu, i amb això estem treballant. Encara no hi ha res del tot decidit i creiem que... Però serà a partir de la tardor, passat l'estiu, on ja podrem, doncs, començar, doncs, a... Però podem esperar una renovació molt important o una mica els de sempre, més algú més? Hi haurà cares conegudes. Ai, no, hi haurà cares no conegudes, no, noves, no això, exacte. Hi haurà... Però la primera fila, la primera fila? Ja veurem. Miquel Pujades estarà en aquesta primera fila? No sé, depèn de l'hora que sigui aquesta fila. Val, d'acord. I ara una pregunta per acabar ja. També falta molt temps, eh? Repetiríeu el pacte amb Convergència i Unió? Bé, aviam... Ara mateix. Ara mateix ho hauríem de parlar. Vull dir, hauríem d'agafar la situació de Cardedeu a dia d'avui i veure en quins temes
doncs ens podem ficar d'acord, perquè hi ha nous temes, noves necessitats de Cardedeu, i a veure si, si es poden, doncs, diguem, ficar-nos d'acord. Això s'hauria de veure. Molt bé. T'he preguntat si estaries en aquesta primera fila, però tu et veus fent de regidor d'aquí 2 anys, a partir de no l'any que ve, sinó d'aquí 2, 3, 4 anys? Estàs cansat de ser regidor, és la pregunta. Jo et diré allò, sincerament, que el cos em demana un descans. Un descans de no estar en els primers llocs d'aquesta primera fila, que dèiem. Però bé, també com es diu en aquests casos, soc militant d'Esquerres, estic a disposició de la secció local i això sempre és l'important, intentar doncs, que, bueno, que sigui jo un dels capdavanters o hi hagi altres companys, hem d'aprofitar doncs, tota l'experiència acumulada i que els que estiguin al davant de tot doncs, tinguin aquest pòsit acumulat i aquesta experiència. Em sona una mica retirada, això, eh? Bueno, ja veurem. Bé, doncs, pendents d'aquest futur del Miquel Puget i també, evidentment, de tot el que pugui donar la cultura, tant de l'art vigent, com des del museu, com des del Centre Cultural Esbarjo Verdi, com sabem, la cultura Cardedeu, molt àmpliament. Gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit i ens tornarem a veure i tornarem a parlar de tots aquests temes. Aviam, espero que abans d'eleccions... Encara queda. Molt bé. Doncs, moltes gràcies. I a vostès, doncs, fins la propera. Que vagi bé, bona nit.